Polítiques i militars de l'Estat i dictador triomfant en actiu va passar pel meu poble. Aquell dia, tots els homes i totes les dones, tots els nins i totes les nines, tots els ases i totes les someres, i tots els bocs i totes les cabres, acudiren a la carretera que travessa el Llogaret per tal de veure'l passar. Era un dia rúfol del mes de maig, mig tapadot, ombrívol, amenaçant tempesta. Un dia trist i una mica sinistre, poc on reclamava. Fem vist a la pista, tot just quan començàvem a ballar, s'acabava la cançó. Porque siempre Margarita t'amaré. Però no es desferraren. El nas d'en Tiat, tan xato com el seu nom i com tot ell, que ben a l'entret de la regata d'entre les mames d'aquella donassa, que ajupia ella forçadament el cap i el coll per tal de fregar lleument la seva galta en la del seu picador en un gest no mancat de cert romanticisme. Després d'un breu aplaudiment de part del públic, el Quim Combo, en vestir un pas doble cantià, va sortejar com va poder, malacto com era per ballar, i mal dissimulant amb un sorriure de dents grogues i periòtiques les trepitjades que rebia del número 42 de les punxegudes sabates de tacó de la frau. I encara no desfarrar. Prova't aquí que després l'orquestra, aquella orquestra, va començar la versió del tema La Moto. Tengo una motocicleta. Tot emulant el cantant, l'aguda veu del Mike Kennedy de los Bravos, això sin certes estridències i ciscos dels micros per la tecnologia d'aquest temps. En Tià, en veure que les altres parelles de ball ho feien, se separaren de l'altre i es posaren allà com de cap en els altres, frenèticament, però més, com si fos tot ell, l'espasmòdic i electritzat cos d'una serpentana esperitada que no t'hagués aturat. Però ja era velocitat. Res no s'havien dit encara l'un a l'altre els nostres amants. Però en acabar la moto, ell, tot assuava la camia i esbufegant, cari sense la de tant com s'havia bellugat, li digué: jo tener, bum bum, moto, jo tener, bum bum, mobilet. Mobilet? Es preguntava tot sonant dia nom francès. Ah, do, mit vernügen, li digué l'alemanya tot allargant de mà. I heise Petra, mai nam is Petra, du bist mobilet i fin Petra. Això, així, aquella germànica...